comença el període de la celebració de les tres propostes guanyadores del concurs Movistar Artsy, una plataforma per a la creació de festivals de petit format i trobades culturals a Catalunya. Durant dos mesos, Movistar Artsy ha rebut centenars de propostes de totes les disciplines: música, art digital, fotografia, teatre. Després que cada usuari promogués el seu projecte a través de les xarxes socials i vídeos explicatoris, els internautes han dut a terme unes votacions on han resultat tres guanyadores: Música a l'Ebre, Música i Cultura a la vora del riu, Haikurts, Poesia japonesa convertida en cinema i Ornitorrinco Fest, la fusió musical com a protagonista. Movistar ajudarà a realitzar els festivals aportant la infraestructura i la tecnologia necessàries perquè siguin tot un èxit. Ja pots consultar més informació dels guanyadors i la data de celebració a artsy.movistar.es.